Segons la Viquipèdia, la Maria Morera és una actriu de Begur, al Baix Empordà, que ha protagonitzat pel·lícules com La vida sense la Sara Amat i Libertad, i sèries com Cucut i Jo mai mai, que actualment s'està emetent a 3CAT. És la guanyadora del Premi Gaudí a millor protagonista femenina més prematura de la història dels premis amb només 18 anys. Pel seu paper a Libertad, la Maria és considerablement més famosa que nosaltres dos, però no necessàriament per això la tractarem amb rancor. D'altra banda, i al seu costat, la Berta Rabascall, tot i que no sobre la Viquipèdia, està només actriu que la Maria. La Berta va començar la seva carrera amb 5 anys, des d'aleshores ha protagonitzat diverses obres de teatre de Goll de Gom i darrerament ha actuat en obres com Intempèrie, el Xinabum Remix, i ara surt una sèrie de 3CAT que casualment també es diu Jo mai mai. L'altre dia, quan ens vam posar en contacte amb elles, ens van preguntar en qualitat de què vindrien. Funcionàries de TV3, noies que han tornat de les colònies menys normals que et puguis imaginar, estrelles que brillen amb llum pròpia en el firmament de la interpretació catalana. Bueno, la veritat és que la raó principal per la qual hem volgut tenir una conversa amb la Maria i la Berta és que som el podcast en català més fictíciament real del programa i teníem ganes que algú vingués i ens digués que som uns pringats, i això ens agrada. Avui tindran l'oportunitat d'enrotllar-se tant com vulguin i de dir-li al micro tot allò que fins ara havien estat amagant. D'on venen? Què esperen de la vida? Quina és la millor pel·li per posar en una primera cita? En breu sabrem si això serà suficient per captivar tant a nosaltres com als nostres espectadors i per entendre qui són, què aporten i per què no les hauríem de fer callar cada vegada que obrin la boca. Nosaltres som el Magí Arbós i el Lluís Afonso i això és Diagnòstic amb cada cac. Ens podeu trobar, ens podeu seguir a Instagram, TikTok, Twitter, YouTube i a Spotify. Teniu els links a la descripció. Sense més preàmbuls, comencem! Vamos. Estic molt content. Sí? Lluís, Per què estàs molt content? Mira, hola Maria, hola Berta, hola Lluís. Estic molt content, en primer lloc, perquè avui la Universitat Pompeu Fabra ens ha deixat gravar aquí, als estudis. Bueno, això passa cada dia, eh? Sí, bueno, però donem les gràcies. Donem gràcies al Santi, el nostre tècnic de confiança, al Lucas, que avui fot de DJ. Doncs a mi saps el que em fa molta il·lusió d'avui? No. Haver pogut començar la intro dient, segons la Viquipèdia... Això et xondo, eh? Això portava molt de temps que ho volia fer i avui he pogut complir el meu somni. Que bé, molt xulo. Començaré a obrir-me una xiveca. Una xiveca? Sí. Vinga, va, salut, doncs. Bé, benvingudes les dues. Què tal, com esteu? Gràcies, molt bé. Sí. Està molt bé i ho diuen alhora, bé. Molt bé. Es nota que heu passat moltes hores de rodatge juntes. Quan va ser el rodatge? Quan fa d'això? Perquè s'està estrenant ara, però... Aquest estiu. Aquest estiu. Aquest estiu. Va ser aquest estiu. Bueno, aquest estiu passat. Vale, però interpreteu persones que tenen com 16 anys, però en teniu... 21? I jo he fet 20 fa poc. Vale, o sigui, més prou. Sí, semblant. Per la gent que no us coneix, a veure, qui sou, d'on veniu i per què esteu aquí? Comences tu, Maria. No, sí. Bueno. A veure, quin ordre farem servir a partir de... La Berta primer, després la Maria, va. Home! A veure, què havia de dir qui soc, no? Qui soc, d'on vens i per què creus que estàs aquí? Bueno, em dic Berta Rabascall, tinc 21 anys i sóc actriu, estic començant, diguéssim, a treballar, però porto tota la vida fent teatre. I d'on vinc? De Badalona, soc de Badalona, i això, he estudiat, he fet una formació professional d'actriu, també faig comunicació audiovisual a la uni. Vale. I A quina? a l'Autònoma. Vale. Bueno, és la que vaig entrar. Vale, és per la nota, no, això? Sí. Vale. Sí. Estàs ocupada fent superprojectes de superactriu. Exacte, ella surt a TV3 i jo no. Vull dir, molta comunicació audiovisual. molta Pompeu, però que estem molt agraïts a la Pompeu. No m'ofendre ningú aquí. I no sé per què estic aquí, doncs perquè la Maria m'ha escollit perquè l'acompanyi aquí. Com va funcionar això? Perquè nosaltres sabíem que vindria la Maria i el Lluís, no sé com va anar, li va dir que vingui algú més. Per què ha vingut la Berta? Home, perquè em va dir, porta algú de Jo mai mai. I vaig dir, home, la Berta Rabascall, no sé, és que no pot ser ningú més. Havia de ser ella. Maria, qui ets? D'on vens? Per què estàs aquí? Doncs soc la Maria Morera Colomer, vinc de Begur, però porto 3 anys vivint a Barcelona. I, bueno, soc actriu, també soc estudiant d'Humanitats a la Pompeu Fabra. Arriba! Fac Pompeu. Bé. Però bueno, ara ho deixo, Avui he anat a
a rescindir Com el que ho meu deixes? contracte. Ho deixes per sempre o recuperes No. en algun moment? Tant de bo l'any que ve, Per què ho però... deixes? Ho deixo perquè, bueno, me'n vaig a viure a Madrid uns mesos. Vale. vale. Vacances, no? Vacances, Vale, És que Madrid vale. és molt bonic. És Madrid és preciós. molt bonic. No, I- és la casa de talentos, el centralisme se'ns menja, se'ns emporta la Maria Morera, No, la Berta no. l'any que ve, No, home, no, jo estic convençut que la Berta... Ai, que la Maria continuarà Jo aquí. tornaré. Tornarà. Evidentment. Home, més et val. No, home, si és que em mates, no? Ets Que se'n va, indep, que se'n va de vacances. Ja comencem. Que se'n va de Ja vacances. comencem. Se'n va de vacances, A se'n va veure de el vacances. Prado, Clar. el Guernica, Exacte. i després tornaràs. Sí. El Guernica està a Madrid. Sí, tio. Jo em pensava que estava allà a casa seva, a Guernica, per exemple. No, veus, parlant de centralisme, se'l Vale. van emportar Vale, al País ja Basc està. a Madrid. Basta. Bueno, és igual. Doncs això. Això. I estic aquí perquè m'heu obligat. No. Perquè t'hem obligat, et vam posar una pistola al cap i no vas tenir més Exacte. remei que venir. Vale, doncs actualment, com hem dit a la intro, esteu... bueno, no esteu actuant, esteu sortint actuant en una sèrie de TV3, Està bé, de això. 3CAT, perdó, que es diu Jo Mai Mai. Què? No, és que a mi em sembla Per curiós... què em mires així? No, perquè ara just ho estava pensant, tu imagina que cada vegada que algú reprodueix Jo Mai Mai, elles haguessin de tornar a actuar. Saps? Gràcies, que sort que ho van gravar. Sí, Clar. no, no ho hem gravat, bueno, ja ho fareu. Clar, jo crec que aquesta és una dels grans avantatges del cinema envers el teatre, però, bueno, això ho podem No. deixar de banda. Va, de què va Ah. la sèrie una mica? Parlarem una mica de Jo Mai Mai. Nosaltres per la- l'hem vist, però potser... Ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt. Gent de la nostra audiència potser no està tan familiaritzada amb la sèrie i en el fervor que la rodeja, de què va? Jo Mai Mai. Berta. Jo? Sí. Va, Berta, va. Vale. Doncs Jo Mai Mai és una sèrie que protagonitzem nosaltres i més actors joves i no tan joves, però bueno, va d'un grup de 8 adolescents que se'n va de colònies i tenen una monitora, que és la Mai, que és la protagonista, més protagonista, i que la Mai és un personatge curiós, si més no, que torna a casa dels seus pares, que són els propietaris de la casa de colònies, i allà tots junts vivim un estiu, uns dies d'estiu. Unes colònies. Unes colònies, sí. Vale, llavors jo, ara que ja sabem més o menys de què va la sèrie, jo tinc unes poques preguntes sobre la sèrie perquè jo me l'he vist i hi ha coses que no he entès i m'agradaria les poguéssim Bueno, aclarar. de moment han sortit 4 capítols. Vale. Quants en falten? Quants en tenen? 4 més. 4 més, 8. Tu creus que miro els 4 capítols i les tornem a convidar quan acabem aquests 4 capítols i si els hi puc preguntar tot i aquests dubtes estaran resolts o pregunto ara per si de cas? Pregunta ara. Pregunta pel final, ja que estem. Vale, com Com acaba? s'acaba? Doncs mira, Doncs, No, doncs us faig unes poques preguntes. Va. Es veu que al principi d'arribar a la casa rural us demanen el mòbil perquè pugueu tenir una experiència de connectar amb la natura i tot això. Us van prendre el mòbil, de veritat? ens van prendre la vida. La vida? Maria. No, ja està. Ja, prou. No, ens van prendre el mòbil. Ara, rodant, poc mòbil tenies, ja t'ho dic. Sí, però no, Sí, no, no teníem pas temps. Ah. A més, allà la cobertura anava com volia. Ah, sí, Dormíeu, on dormíeu a la dormíeu? casa de colònies? No, No. Dormíeu en un hotel de 5 estrelles? dormíem a casa nostra. Sí, pujàvem i baixàvem. Està a la Garriga, a la casa. La Garriga. Jo crec que em dedicaré a fer turisme de Jo Mai Mai a partir d'ara, perquè també he vist ruta que hi ha Jo un Mai Mai. gorg, hi ha un gorg també per allà. Que està al costat. Xulo. O sigui, Sí. està tot... Que maco. O sigui, es pot gravar tot allà i Gaire- no... Bueno. Hi havia guiris pixapins per allà o no? No hi havia No, ningú. no vam veure ningú. Ningú. Més que nosaltres, cada dia, no vam veure ningú És que em més. sembla que els gorgs era un lloc que estava una mica no protegit, però era... Crec que no podia entrar tothom. Però tenia un guarda forestal que us va acompanyar, per tant, no passa res. Exactament. El Va, de la- segueix, amb la sí, en bateria. tinc un altre. Maria Morera, a la sèrie es veuen indicis d'autolesió per part teva? Sí. Emocionalment estàs bé? Estic molt bé. Estàs Sí, bé? estic Vols que bé, t'ajudem estic en bé. alguna cosa? No, de Vale. veritat. Però sempre és maco entrar en la psique d'un personatge així. Perquè jo crec que... No riguis, cabró. No, però... No, Ostres! però és que tens moltes ganes d'entrar ja, vols entrar. Ja, bueno, doncs això, però no, estic perfectament bé, no us heu de Vale. preocupar. És que en tinc més, quan acabem ja Vale, anirem al marro. Segueix. Berta, a la sèrie li fas xantatge al teu germà quan descobreixes que és gay. Ets homòfoba? Ho sabia. No.
Segura, perquè jo quan vaig veure que obres la porta aquella, et quedes allà parada... És que jo, mira, no, vull aclarar una cosa. Ets gay? Vale, sí, és que jo vull aclarar una cosa, ja que estem aquí. Devia ser una... Perdó. Digues. Va ser enriquidora a nivell personal de tenir l'experiència de denigrar algú d'aquesta manera? Sí, m'ha encantat aquella escena. Però perquè és una escena que havia fet pel càsting, l'havíem treballat molt, teníem una coach que ens va ajudar i tal, i amb el Jan ens ho vam passar molt bé. Ens vam riure molt. Òbviament, a la que han agafat com a bona, no. Però va ser molt guai. I una cosa, és que la Èlia, en aquell moment, és que clar, molta gent m'ha dit homòfoba. No és homòfoba, el que passa és que està veient el seu germà que és, bueno, un machirulo, perdó per dir-ho així, però que s'ha liat amb totes les meves amigues, que ha sigut sempre, que m'ha deixat pels terres, que va de xulo amb els seus amics. Això m'ho he inventat jo. Vale, jo no he vist res. Però vull dir, llavors hi ha és com... moltes escenes de sexe, però no se'n veu cap. A mi em falta la preqüela. Clar, llavors el veu i diu, hòstia, ets gay i tal. I clar, a l'escena la van muntar d'una manera que no es veu, però ella el que em deia és calla la puta boca o et rebento, no sé què, jo li deia, Eric, a mi m'és igual, en plan, m'és igual... Això ho han tret? El m'és igual està com tallat. No és que l'hagin tret, és que el Jan i jo, que ja va sortir així, saps? I han tret aquesta. Però jo li deia com, m'és igual, no sé què, i ella em deia, que no, que et puto que et rebento, no sé què. Llavors jo li deia, sí, doncs molt bé. Però el fet no, a mi m'era igual que fos gay o no. El fet era com, hòstia, no m'ho esperava gens de tu, saps? I a sobre em vens amenaçant, doncs, si no vols que ho sàpiguen, doncs ho aprofito. O sigui, aquí el que ha passat, sense voler ofendre ningú i menys a la gent de 3CAT, però la gent de postproducció... No, a veure... T'ha deixat una mica d'homòfoba quan realment l'escena original no ho era tant. Bueno, jo no ho havia pensat així fins que la gent m'ha dit homòfoba, saps? En plan, sí, t'han escrit per DM, hija de puta. Però amics meus o vosaltres mateixos, en plan, rotllo, què? Sembla estar... Bueno, en tinc més, va. A la sèrie hi ha una escena que s'us veu molt còmodes fumant, vale? I jo vull preguntar, perquè no es veu ningú tossir, havíeu fumat abans? Jo no. No, però era CBD. Era CBD. Era CBD. Ai, això no sé si ho puc dir, Sí. Sí, no? Era CBD. Era tabac de pastor. Herba de pastor d'aquella. Bueno, més CBD. Vam fer servir vam fer servir dos, perquè clar, allò es va consumint. Hi ha una fent, que encén. Juan Carlos, ves liando otro. No, però clar, allò era... Aquella habitació olorava... No, però ja ho va dir la Mai, ventileu. Ventileu. Jo no fumo gens i jo quan van dir que havia de fer dic, bueno, ja veieu com, no sé si us heu fixat, però molt bé no ho faig, però ja vam agafar com d'excusa com que m'estaven ensenyant ella, saps? Bueno, jo agafo així, Quan em dius molt bé, lol, que em passa la mà. Bueno, clar, jo tampoc sabia, no idea. Bueno, va, tinc més. Va. Durant els 4 episodis de moment hi ha molts moments que balleu, que feu coreografies, graveu TikToks, tot allò és espontani? Us va sortir ballar i gravar un TikTok o no? A veure, tu què creus? Ai, Maria. Jo crec que sí, és que si no ho entenc. Estàveu nens allà a la casa Oculons i de cop comença a sonar una música tal i us veig allà cantant i ballant. Dic, mira, de cop els hi ha sortit. Sonava la música de veritat? En plan, vosaltres quan us tocava ballar teniu la música de fons, eh? Sí. Vale. I les coreografies eren vostres? O... No, són de la Magalí. La Magalí Jou, la nostra coreògrafa. Vale. La voleu saludar o...? Sí, ets la millor. Però... Joder, Maria, és que ens semblem tant. Bueno. Vale, i tinc l'última pregunta. Veiem el Miqui Núñez com un dels monitors a la sèrie. Creieu que actua pitjor del que canta? A veure, actua pitjor del que canta. Actua pitjor del que canta. O sigui, que canta millor? Canta millor. Creieu que canta millor? Canta millor. Actua malament, doncs. És més bon cantant que actor. Jo crec que és una faceta més explorada que té. Clar, al final era el primer projecte així... És la primera vegada que actua el Miqui Núñez? No és la primera vegada que actua, però és la primera vegada que fa un projecte. En una sèrie així, sí. Clar, el rodatge quan va durar? 2 mesos i mig. 2 mesos i mig. Clar, ell havia fet teatre abans i amateur i molts anys havia estudiat interpretació, però no havia fet com projecte com a tal. I llavors va entrar a UT. I a nivell personal, us veu entendre amb ell? És una persona fàcil, té els fums pujats, és un imbècil? Com... No, jo tenia molta por perquè vaig pensar o sigui, que asco, saps? Perquè han agafat aquest puto niñat, en plan, no. Però és un amor. Això ho retallarem i sortirà només que diguis puto niñat. Vale, perfecte, moltes gràcies. No, és un amor. És un amor. Ens hem riure molt, la veritat. És molt graciós, jo no m'ho esperava. Jo tampoc. I a més té un sarcasme que a vegades et quedes com, hòstia, i va molt a fondo, va molt a fondo. Que guai. Vamos, Miqui Núñez, mira el podcast. Mira el podcast, Miqui. Clar, a nivell de... Ja s'han acabat les meves preguntes totes. Sí, s'han acabat la bateria de preguntes, però ja paro. A mi me'n queden perquè, o sigui, a nivell de càsting i tal, com sorgeix? O sigui, com aconseguiu els papers? Doncs... Crec que és l'única... O sigui, no depèn gens de nosaltres. Però realment creieu que és un procés democràtic on es mira tothom o hi ha noms que pesen
i diuen aquest o aquesta hi ha de ser. Segurament, però com que el procés de càsting es passa per molts filtres, potser el nom que pesa és quan arriba a dalt de tot, que són els productors, que després és com, vale, no, agafem aquest Miqui Núñez perquè al final saben que donarà una audiència també, no? Però hi ha tants filtres... Sí, realment es va presentar molta gent, eren com 400 persones, i suposo que van anar escollint, van anar descartant, primer es fa una fase amb self-tape, amb vídeo, i després convoques presencialment a qui més t'agrada, i vas fent així. Com us prepareu un càsting? Com? A veure, doncs... Què us diuen? En plan, us diuen, càsting de Jaume i Mai, i què heu de fer? A veure, tu vas fer self-tape? Sí. Ah, sí, vale, és que vam fer un self-tape però molt abans. Què és això? Ah, vale, és com una separata, però en vídeo. Què és això? Bueno, una separata és un guió, una escena d'un guió, Vale. una part del guió. No? Exacte. sí, et fas un vídeo d'aquest fragment, et fas un vídeo de presentació i també havíem d'enviar vídeos cantant i ballant, perquè al ser com musical. Ah, sí. I després, com Bastant musical. un mes i mig més tard, ens van convocar a la prova presencial. Vale. I allà, doncs, no sé, jo m'ho preparo... És que no sé com dir-ho, no us diré tècnicament què faig, Pots a llegir o què? M'ho poso a llegir, m'ho aprenc, ho analitzo, Ho busco les repeteixes moltes unitats. vegades? Si és presencial i tal, sí, bastantes, m'ho aprenc bé. I, clar, ja jo suposo que deu ser un sac de nervis. O quan hi Sí, vas, però o no sé, és com que jo estic molt nerviosa els dies abans, però quan arribo allà i vaig entrar és com seguretat. T'acabes acostumant. Ja. O sigui, al final també la nostra vida es basa en anar a llocs, fer-ho i que et diguin, ja te llamaremos. Clar, Ja està. el truc és fer-ho i oblidar-te. Clar. I no, és això, és fer-ho i oblidar-te. Sí, vale. Ara... No ho hem de retallar això perquè és molt bonica aquesta música. Sí, però a mi m'avorreix. al final. Què us evoca aquesta música? Què? Aquesta música. Pero estas horas que son, colgado. Madre mía, que tengo una resaca el 15, hermano. Venga, pídete ya los 3 deseos que quiero ver a su barba. Ah, ja ho he entès jo. Vosaltres ho heu entès o no? Ja ho he entès el que Pídete s'ha de los fer. 3 deseos que yo ya me voy a sobar. Qui creus que és aquesta persona? No tinc ni idea. Un geni d'una làmpara, no has sentit la música així en plan I en màgica? plan, un geni que apareix. vale. Hòstia, m'ha vingut Howard 100%, Sí, doncs és un geni de la làmpada que Vale. demana 3 desitjos. Els compleix o no, ja ho descobrireu, però ara mateix ho heu de provar, heu de demanar 3 desitjos. Ai, de tot, de la vida. Sí, si voleu Sí, fer un clar. ping-pong, per tenir més temps de pensar-ho. Ai, Hòstia. 3 desitjos de tot. Sí, sí. El primer que se't passi pel cap. Vale, Per exemple, molts diners. Un Òscar. vale. Vale. No, un no, doncs 5. Sí, vale. Molt bé, eh? Molt bé. Hòstia. De què? De millor dansa? No, De millor TikTok? Millor cançó. No, millor actriu Millor disc, protagonista. Grammy. Bé. Jo demanaria Desaparèixer de Jaume i Mai. treballar fora. Vale, Treballar uns anys... fora vol dir fora de Catalunya o fora d'Espanya? Fora d'Espanya. Fora d'Espanya. Ah, en plan international. França o Estats Units. O sigui, treballar un temps allà. A D'actriu i França. que m'anés bé. Saps parlar francès? Un petit peu. Un petit peu. Un petit peu. Però fatal, eh? Però sí, això. Però tu actuaries en francès o en català-castellà? Jo. Clar, si te'n vas a França, França... hauries de parlar en francès. Sí, bueno, però també conec molta gent que allà es fan molts projectes, eh? Quanta gent coneixes? Doncs pues mira, a Libertad vaig conèixer una actriu que és francesa i parla millor el castellà que jo, crec. Sí. T'ho juro. Vaig quedar flipant. O sigui que... Sí, no? Sí, el cinema Berta, europeu... més desitjos. L'Albert Serra, vull dir, és català i treballa a França i ho peta més a França que aquí. Sí. És l'Albert Serra. Clar, és que... No, ja el veig. Aquí hi ha un gap, hi ha una bretxa... Podem parlar de la bretxa o no? Perquè estàvem preparant el guió i el Lluís va dir bueno, jo em considero expert en cine i vaig dir, jo no, però en plan, m'ha posat Què passa? una pulsera al Què vols? turmell i Què si dic vols? alguna cosa que no li agrada, m'ha dit que em tira Electra. Us hem comprat unes xiveques, bueno, que he comprat, ens les ha portat el repartidor de xiveca aquí fa 10 No, minuts. encara no. I no us esteu ni tocant, home. Ja. Un brindis, no? Ja, Per estar és aquí que- tots plegats i units. Vamos, Sí. la sèrie de fer la patrocina estrella, no? Vinga, hombre. A veure, Bueno, jo a mi faig un no xin-xin. m'agrada la cervesa, però bueno. Si l'obres ja se la veurà La algú xiveca altre. t'agradarà. Sí. No puc. Xin, xin.
Quin soroll, que fa la xiveca quan l'obrim. Realment el soroll. És molt satisfactori. Només pel soroll ja. Vinga, va. Jo crec que una llauna de xiveca fa més bon soroll que una llauna d'estrella quan l'obres. Però bueno, això ja... Cadascú. Consumim responsabilitat, sempre. Adéu. Adéu, vagi bé. Adéu. Clar, i no, ja pensava, clar, 2 mesos i mig a l'estiu, un equip jove i alguna anècdota hi devia haver, no? Ves, sigues més directe. Digue-ho. Home, A veure, es pregunten entre així les l'equip, coses. la gent, hi havia molt de marro. Hi havia marro o no hi havia ja marro? al rodatge. hi havia marro al rodatge? Sigues directe, va. Molt i de molt tipus. Vale. No, és que jo l'única referència que tenia és un amic meu que treballa al departament d'art, no diré el seu nom, Oi, Però que la mare que el va parir. però que ell sí que... El topo. Ell va tenir marro, ja. Ell va tenir Ell marro. sí. Ell va tenir marro. És veritat. El que el coneixes, tu també, saps de qui estem parlant? Sí. Collons. És que crec que No tu, cal dir aquesta noms. faceta no et vas enterar. Berta Rabascany, Crec que no. el que t'has perdut. I mira que Bueno, anava perquè- cada dia amb ell. Bueno, perquè aquest noi Ai, és no puc dir molt... això. molt... Deixa-la anar. Deixa-la anar, però també és molt seu, eh? Jo no em vaig enterar tan Bueno, sí que em vaig fàcilment. enterar ara que penso, m'ho va explicar dels últims dies, Veus? però per Però sobre. alguna Sí. anècdota així que pugueu compartir divertida? Alguna orgia multitudinària? Tant de bo. No, ja, sí. Jo també soc fan de les orgies, però no em conviden mai. Per què serà? I tirant una mica enrere en el passat, en quin moment vau decidir que volíeu dedicar-vos a la interpretació? Així, una pregunta més avorrida i tal, saps? Jo des de sempre. En plan, des de que tenia 5 anys, els meus pares diuen que jo ho deia, però no tinc ni idea d'on ho vaig treure. No et van obligar a ser actriu? No. Jo amb 5 anys deia que, amb 4 o 5, deia que volia que m'apuntessin a teatre, però jo el que no entenc és com sabia que existia una assignatura que era... una extraescolar que era teatre, com Van sabia portar que... al teatre o què? És que és que jo no anava al teatre amb els meus pares. No sé com veia que la tele era mentida, saps que eren actors, no sé com ho vaig descobrir. Però meus pares em Però diuen ja que jo ho des de deia. petita. Sí. Fort. I t'ha sortit bé, eh? Bueno, sí, no sé, em van apuntar, vaig estar allà 13 anys fent teatre amateur... Però has començat a Goll de Gom, vull dir... No. És que clar, això ho T'he estalquejat una patinat. mica. Escolta, fem el que He podem. fet obres de Goll de Gom, no amb de Goll de Gom. Ah, Oh! Clar, bueno, Canvi, però ha quedat canvi. bé, no? Ha quedat ha bé. quedat molt bé i he pensat, sí, claro que sí. Tu, Maria, quan vas decidir... Jo m'ho vaig trobar, més que decidir-ho. Però a mi la meva mare em va apuntar a un... Bueno, a veure, és que és la típica història, eh? M'avorreixo a mi mateixa Va, doncs explicant-la. és igual, no És l'expliquis. igual, és que em va venir i ja està. Et va venir, ja Em està. Sí, em va Sí, trobar. van trucar del Gaudí i van dir, escolta, Van dir, li hem de donar el premi a algú, tu volem- vols ser actriu? Ai, va, a veure, si voleu us ho explico. Explica una frase, va. Si vols ho explico jo. Va, explico tu. Va. A veure com ho explico. Bé, ja ho entenem per on va buscar- això. Vale, ja La seva aneu mare la va veient. apuntar a un càsting, ella no tenia molt clar, va anar al càsting, va anar passant frases, al final et van agafar i vas rodar i vas veure que allà era el teu lloc i que t'agradava. Molt bé. La teva, Bravo. la teva primera pel·li que et va posar, diguem, els focus... A l'escena. En tu, diguem, va ser La vida sense la Sara Amat. Com vas aconseguir el paper de protagonista? Jo crec, o sigui, ells buscaven algú, estaven fent càsting actrius, perquè, jo què sé, la Mariana Pagès, amiga nostra, també Sí. el va fer, o sigui, la Lu Amat, però crec Jo que... també el vaig fer. Tu també? Sí. Ah, és veritat, m'ho vas dir. Mm. Però crec que volien volien una no actriu. Perquè volien algú... actriu. Home, clar, jo no Ja sabia ni No que era havies fet actriu No. res, ni extraescolars de teatre ni zero. res. Bueno, a Begur, carinyo, tu què creus que hi ha? Hi ha un Hi ha extraescolar i platja? és... Sí, platja sí, Veus? Vamos, però pensar-ho. res més. I res, i em van, no sé com vaig aconseguir-ho, mira, vaig tenir molta sort. Vaig estar al moment adequat. Bé, humilitat, bé. Fem aquell joc que tenies preparat, que ja que ha vingut... Quin joc? El, El de Coscan. Vale. Bueno, doncs avui ens avançarem bastant al guió. Avui farem uns salts. Sí, faré, mira, la meva secció, a mi em fascina que els actors feu un clic i de què va... A mi em fascina que els actors feu un clic d'això de ser vosaltres per instantàniament convertir-vos en una altra persona. Per la meva secció d'avui us demanaré que us invertiu les personalitats, és a dir, la Maria farà de Berta, la Berta farà de Maria Secció. i el Magí farà de Magí. Vamos! A continuació us proporcionaré una sèrie de situacions Uau. i vosaltres haureu de gestionar-les Jo puc com fer si de fóssiu Lucas? l'altra persona. Entesos? Puc fer de Lucas? Joder, vale, va.
Vale. Sí, però no... Sí, però és que tu tens molt poc... En plan, tu no ets actor, saps? En plan, elles han de demostrar que realment són actrius. La meva tia Tàvia, que té el cabell tenyit de blau, en un sopar de Nadal em va dir que jo seria molt bon actor quan tenia 8 anys. I és una cosa que em persegueix. Vale. Creieu que ho seria o no? Vale. Després parlem. I de dir? Vale, primera situació. Val. Va. Us para un fan pel carrer i us confon per l'altre. És a dir, m'explico. Maria, imagina't que ets la Berta i algú et para pel carrer i et confon amb la Maria. Vale. Com reaccionaries? Pots fer del fan? Jo, puc fer jo. Pots fer del fan? Oi, qui és ella, la Maria o la Berta? O sigui, Clar, elles jo no soc la la Berta, Berta. ella és la Berta i... I tu em confons amb la Maria. Hola, ets la Maria Morera? Tens un Gaudí? No, és la meva amiga, però hem fet Jomima juntes. O sigui, si ho has vist, segur que m'has vist a mi també, però no sóc jo. Però si vols, la puc trucar i li puc dir que t'enviï una foto. I quin paper feies a 100%. I quin paper feies a Jo Mai Mai? Bueno, jo feia l'Èlia. Que ara no me'n recordo què És feia. l'homòfoba? La Rosa... No, és que, veus, tothom s'ha confós amb això d'homòfoba, perquè realment aquella escena, o sigui, no era així. Vale, bé, aprovada. Ai, m'encantaria ser tu a vegades. Sí. Bueno, com vulguis, tens una personalitat. Berta, em temo que et toca. Vigila, Em toca el mateix. Tu ara ets la Maria Vale. i vas pel carrer i et para un fan Vale. i et confon amb la Berta. Vale. Però tu ets la Maria. Com reaccionaries? Vale? Ja ho he entès, ho he entès. Sí, ho he entès. Així. Hola, tu ets la Berta? Hola, què? No és això. Jo no ho entenc. A veure, posa't en el paper. Vale, jo Ets soc... un fan de Jo Mai Mai i estàs veient la... no me'n recordo si la Maria o la Berta. Estàs veient a la Maria. Sí, però, soc la Maria. Però És la Maria. amb la Amb Berta. la- Vale. Vale. Hola, ets la Berta? No, sóc la Maria. Maria Morera. Però la Berta és una companya meva de Jo Mai Mai. Però no sóc jo. Vale. I la pots trucar? Sí, clar, som molt amigues. Sí, jo la truco ara. Sí, clar. 100% no diria. Vale, bro. Ja, tia, però no volia dir vale, però dic, bueno, potser sí que la trucaria. Una No. nena petita et diu, la pots trucar? Què li diries, que no, Maria? M'hagués hagut de preguntar si em pots seguir a l'Insta. Però la Maria bueno. sudaria més, en plan, aniria com més chill amb la música, potser ni... Jo és que ho Ni he fet esperaria molt gaire. malament, oi? Jo és que ho faig molt malament, això. Sí. Jo he d'entrenar. No t'hi pots dedicar. Jo crec que No. la teva tieta, quan et va dir que series bon actor, Va mentir. va mentir molt, que és Ui. una que fan les tietes. Ara m'agradaria una mica entrar, perquè, clar, el Magí no té ni puta idea de cine, no ha vist una pel·li en la seva vida. Llavors, a mi m'agradaria que fessis la teva part de que li preguntes coses molt bàsiques, tipus... Sí. Això que està en verd, saps? El que Saps està en aquella verd. part del guió que està en verd? Sí. És que hi ha una part del guió que està en verd, però l'he posat en verd perquè em feia molta il·lusió preguntar, perquè jo realment, ja que vosaltres sou actrius, he pensat que us ho podria preguntar a vosaltres. Llavors, què és el que creieu que fa un actriu o actor millor que un altre? Millor que un altre actor o millor que una altra persona? Millor que un altre actor. És que l'altre dia estàvem al seu pis mirant Jo Mai Mai junts. Sí. I llavors dèiem, aquest ho fa millor que aquest, i aquest ho fa millor que aquest. I llavors Jo crec que sí. ell es va pensar, què fa un actor millor que un altre? Clar, què pot fer? En plan, com s'aconsegueix la credibilitat, per exemple? Com Jo crec fas millor? Quan deixes d'estar pendent de tu i estàs pendent de l'altre, i quan tens un bon pensament intern. Sí, quan ets fidel amb el personatge, que no hi ha... Que a vegades no és que tota l'estona diguis ai, és que no està bé, no m'ho estic creient. Hi ha moments on tu creus i hi ha moments on no. Això és perquè hi ha un desequilibri, no? O sigui, el personatge no està tot el rato amb tu, sinó que a vegades el deixes, a vegades l'agafes. Clar, és com tenir Llavors... clar quin és el teu personatge i la feina que tu has fet amb el teu personatge, però una vegada estàs en l'escena, Anar a no fondo. està pensant en tu. Vale, o sigui- I aquesta frase la vull fer així, no, en plan, estar en el moment amb l'altre. I No estàs fent veure que ets una altra persona. No. No. Això, No, això clar, a mi ets a aquella teatre- persona. Ets Sí. aquella persona. Clar. I vius allò com si ho visquessis quan de mireu veritat. una peli, us passa que us fixeu... plan, així com, jo què sé, el cinematògraf es fixarà en els plans i en la il·luminació, vosaltres us obsessioneu en les actuacions. 100%. Jo ho miro molt. I a part, com que també estudio comunicació visual, també miro els plans i la llum, és que no me'n treu res. Tu ja, lo de disfrutar pel·lis ja O sigui, em del costa passat. molt perquè dic, ai, aquesta actriu molt bé aquí, ai, això molt bé, ai, la mirada... Sí, és que no puc. Llavors, quina seria la millor pel·li per mirar en una primera cita? Ai, és que aquestes preguntes mai sé què dir jo. Jo l'únic que puc dir, jo diré la que no
poseu. Vale, Que ho va vale. fer el meu ex. Jo encara avui dia penso, en quin moment tu vas pensar que això seria una bona idea? Em va posar irreversible. I de què va Irreversible? Doncs hi ha una escena d'una violació de 5 minuts. I... Home, O sigui, Era la primera Has donat cas cita, que eh? conec el teu ex. bueno, sí, primera cita. Sí. Escolta'm, és que hi ha un noi allà que està fotent unes Si tens dates. tantes ganes de comentar la jugada, vine. I deixa de fer Laita, un gol per laita. allà. Següent pregunta, va. Següent pregunta. A veure... A veure. Què? Salvatge, jo no sabia que A veure, estaves allà fent així, com si t'estiguessis ofegant a una Què vols? piscina. Vols aquí? Sí, vull Vols saber una allà? miqueta, va. Va, treu-li la motxilla d'allà. Joder, tio, vale. Ja me'n vaig. Què? Vale, bueno. Està engegat aquest micro? No, tio, no sé fer-ho. Vale. Vale, Maria, explica'ns Santi, això. Santi, engega el micro. No, Santi, va. Merci, tio. No, però per... Què? Està girat. Tu, va, nen, parla. Què vols saber? A veure, Ja ho he dit tot. però com va ser la vostra primera cita? Vull dir, jo vaig estar quan us vau conèixer, però... Sí, però o sigui, quan vam quedar una segona vegada... Com va ser això? No ho recordo. No, jo crec que va venir directament a casa meva. Ah, tu ets una noia que va per feina. no. Jo vaig per feina. Per feina, vale. Llavors, jo li vaig dir, quan ens vam conèixer, li vaig dir, m'agrada molt Gaspar Noé, tal, fa poc he vist Clímax, i va dir, irreversible. I aquest noi se li van creuar una mica Saps els què vaig dir jo, cables. irreversible? Eh? Vaig ensenyar jo aquella pel·li. Doncs per què no No, veu no. fer la cita vosaltres dos? No, ha semblat molt tirar de canya, això, però no. No ha semblat. M'ha fet gràcia, sí, home. Ho ha sigut. Ho ha sigut. Ho ha sigut directe. Bueno, ja està, volia ser això. Ja està? Ja, Però- ja has dit però- el teu Em incís. sembla- Si em vols sembla quedar, que- queda't, però, Sí, però una calla una mica. mica. No, però dona'm... O sigui, què et penses que ets tu, diagnòstic o alguna cosa? Quin és l'aspecte més complicat d'interpretar una persona que no ets tu i en alguns casos ni existeix? Com descobreixes qui és aquella Una pregunta persona, de si no mierda, existeix? tio. Si no pots parlar amb aquella persona, Amb l'imaginari. que te l'inventes tu, se l'inventa el Sí. guionista, tens una conversa amb el director i li dius, ei, qui és aquesta És la persona? barreja. Tot. És la barreja. O sigui, hi ha huequitos, o sigui, hi ha forats... Que huequitos, hòstia puta. Hi ha forats... Els meus profes d'humanitats m'estan volent matar ara mateix. Ho estan però veient? no ho No, crec. però així ja practiques per les teves vacances a Madrid. Exacte. Hi ha forats que evidentment els has d'omplir tu. Clar, o sigui, mentre Sí. tu tinguis clar i tu t'ho justifiquis tu, serà creïble. I si no, doncs sí, pares amb el director, amb el guionista, i això com ho veus, tal. Però al final és que poder-t'ho imaginar i que ho tinguis clar tu. Vale, algun dels vostres personatges, per exemple, la Rita o la Èlia. Èlia, es van trencar la cama de petites? Ho heu valorat, això? Mira, jo això no ho havia pensat, però Mm. la Rita 100%. Jo no ho havia 100%. pensat. Però jo sí que me la vaig trencar de petita, llavors. Ah, sí? Jugant a saltar la corda? No, a futbol. Futbol, és que... Puc fer una pregunta jo, per favor? No, Sisplau, però és que... Ai, deixa'l. Una cosa, és que jo vaig anar a veure China Boom, jo soc amic de la Mariona, ¿vale? I hi ha un moment que és una mica desagradable, perquè és com acabeu la... Bueno, puc fer l'espoiler com acaba. Bueno, et farem un altre bolo a l'abril. Veniu, que vingui tothom el dia 20 d'abril a Cardedeu. Aneu i Però nois bueno, i noies, molt digues. xulo. Cardedeu, a Un sobre. moment, em regales entrades, per ser dit? Uf, no tinc ni idea, però... Jo te les regalo. No, crec que tingui, la I si les veritat. paguem? Que així Jo ja l'he cobreu, vist així dos cops, cobreu. jo l'he vist 2 cops. Vaig anar a l'estrena i els 3 dies. Molt bé, així m'agrada. És la millor obra. Però hi ha un moment que és com molt desagradable perquè us unteu com un pastís de nata. Sí, per És tota increïble. puta És molt festa, divertit. més. I a part jo odio la nata i està a primera fila. Jo també. O sigui, quasi poto. odio aquell pastís. Tu no La saps meva els pregunta caros és que com- estava. Què? No saps els caros que estava, Els aquest pastís. assajos ho fèiem amb un pastís de veritat, també. Amb Els nata. últims. Els últims No, sí, cada eh? assaig no. Home, clar, després tu saps el que quantes s'havia tones? practicar no riure allà? Que saps el que ens rèiem? Jo plorava de riure. Si reieu directament, en plan... No, és a dir, Home, sí. jo algunes funcions se'm va escapar. A l'estrena i la que vaig venir jo, ho veu fer. Reia tothom. Joder. Ja està. Però què t'anava a dir? Quantes estones estava per treure jo després? Mira, Que puto mira, asco, si molta després has de fer alguna estona. cosa després que tenies tot el cabell No, ple de no, nata. és que sí, és que era escarós. O sigui, bueno, és que després t'ho explico, si vols, perquè és molt llarg. Però bueno, bàsicament, havíem de tot el que veieu allà a l'escenari, ho havíem de recollir nosaltres 5 després de cada funció. Ens havíem de netejar en una pica així, més o menys, tots el pastís pel terra, tot el pastís per la pica, era escarós, no hi havia cap tipus de dutxa, de manguera, res. Era molt escarós. Jo em Home, posava un ja gorro i Això m'anava cada a casa. funció. El teatre Sí. Gleba... Sí, la gleva. Jo tinc un dubte. Quants diners us haurien de pagar en una obra de teatre si us haguéssiu de rapar el cabell? Bastants. Una obra de teatre o una Numeret, pel·li? numeret. Hi ha una pel·li? No, a veure, A veure, jo en em una obra rapava. de teatre complicat. Bueno, per l'obra. No, Directe, una pel·li no. sí. Cobreu. Una pel·li cobra una barbaritat, et paga
la rapada et paga l'injerto de pelo, Sí, que et jo per paga una pel·li 3 ho anys de faig. vida i et paga... Però per una obra de Un teatre depèn de l'obra, la veritat. Jo depèn del Pel projecte. Cineboom, que va... És que no crec que Si està justificat, que a vegades, moltes vegades, com... És igual que les escenes de sexe. Posem una escena de sexe perquè ens ve bé, saps? Clar, és que jo No, mai ha mai... d'estar justificat. Ai, És el que jo dèiem sí. abans, és que estàvem mirant el primer capítol i Sí, als 10 segons. ja hi havia la primera. Jo tinc un dubte, perquè hi ha una entrevista que et van fer a l'Ara. Et sona? Una entrevista que et van fer a l'Ara, Maria Morera. Com no? Ah, Com no recordar? Doncs hi ha una de les coses que menciones que dius que si pots evitar fer coses com Élite, ho evitaries tant com poguessis. És forta aquesta entrevista. Això ho vas dir. Jo ho vaig dir, això. Quan fa que ho vas dir? Fa temps ja. 2 anys ja. Per què ha canviat tant la teva perspectiva No, sobre això? no et pensis, eh? No, O i... sigui, tu consideres que jo mai no va en la línia d'Elite? Mira, jo quan et No. deia això, era... O sigui, jo sempre intentaré triar, si puc triar, projectes que m'emplenin. I amb un equip que m'empleni. Això és... Sí, Montpli, perdona. Magí. No, cap problema, Maria. Vale. No sé per on anava. No, que jo mai al final estàs a casa, Sí. ho fèiem al Biel, que a més ens vam entrar els dos a la vegada que ho fèiem Això anava junts. Jo coneixia gent de TV3 també, 3CAT, de 3CAT. dels dos llocs. Llavors, bueno, és diferent. Élite al final és... Bueno, si em proposessin un personatge on jo creiés que jo pogués aportar alguna cosa, però al final ja sabem com van aquestes sèries, que és escena de sexo, A, B, escena de sexo, A, B... Escena de sexe, actuar, follar, actuar... Drogues. Sí. Drogues. Fer veure que vas molt drogat. Tu creus que es droguen de veritat o no? Jo no tinc amics allà, o sigui, no conec a ningú. En vols tenir? Clar, jo Home, volia jo entrar crec que una són mica... bones persones. Segur, si tothom en el fons és bona gent, si això no està discutible. Tothom. Has conegut mai algú? Heu conegut mai algú que sigui mala gent per dins? Sí. Hi ha mala gent en la indústria del cine, són tots angelets. No, o sigui, no és que siguin mala gent, però són molt... Suyes. Bueno, molt seus, hi ha molt ego, hi ha molt gelos... Què és el pitjor de la indústria del cine? Berta, Després la Maria és la després persona et més preguntaré per lo flipada que has millor. conegut mai. Ai, va! No, és la millor. És la millor. És la millor. Vale. Jo crec que el pitjor que hi ha és les relacions de poder que hi ha i que a vegades no tens les eines per gestionar-ho. Estic Jo d'acord. crec que això. Abusos de poder. Sí, i no cal que arribi a un abús, però quan hi ha poder no Hi ha es pot gestionar. desequilibri. Hi ha desequilibri. Fa unes crec que setmanes això és- hi va haver una polèmica Mm. que ara no me'n recordo de què anava. Molt Jo vaig Lluís. dir al Magí, l'altre dia vam parlar el... No ho intentis. Això no ho rescatem. Sí, Ja. saps què és això o no? Tio, jo m'ho estava passant bé. Esteu sentint o no? Poemes Per en dins. català o intel·ligència artificial. Yeah, vamos. Poemes en català Sí. o intel·ligència Sí, dilo, Lucas. artificial. Poemes. Yeah! Poemes IA, la meva secció on us presento poemes, que poden ser poemes i IA, i està un escrit amb una persona de veritat que escriu poemes en català i escriu un poema i l'altre l'ha escrit una màquina. Va, Llavors jo ara us Ah, presento que parelles de xulo. poemes. És xulo o no? M'agrada. I la intro que us ha semblat? Ha estat bé. L'ha fet el meu amic Et felicito. Luqui Lluc, productor. Molt bé, no? Sí, Aquest noi. El podem aplaudir? Sí! Vamos! Dale, Lluc, merci S'ha per cobrat tot. al final? No, va dir que només que li féssim una mica de promo ja li anava bé. Ah, vale. Vamos, Lluc, merci. Vale, Així tira, m'agrada, tira. no? Vale, Bueno. començo pel de veritat o pel de l'intel·ligència M'és artificial? igual. Vale. Però no ens ho pel que diguis, vulguis. no? Ho hem d'endevinar, no? Ah, sí, ho hem d'adivinar. Ja ho havíem Berta, pillat. saps la primera? Ah, vale. M'he mirat llargament al mirall. No hi he vist cap home, només una llum encesa i cap altra cosa. I el segon poema. En el laberint de la ment, on els pensaments són ombres fugisseres, els somnis teixeixen nits sense llunes i les paraules, mar sense aigües. Vale. He Quin de és dir quin? quin és quin. Sí. El primer és d'intel·ligència artificial i el segon no. Efectivament, t'has equivocat. El Ja ho primer sabia. és Sabia que seria al de revés. J.B. Foix, d'un temps, d'un país. És que sabia que era massa obvi, seria al revés. Bueno, Maria Morera, som-hi? Sí, Vinga, va. Has de dir el revés del que pensi. He caminat per una llarga nit sense estrelles amb el meu germà, el vent.
No he trobat cap déu al final del camí, només silenci i el fred de l'oblit. I l'altre. Sota el cel de plom, les paraules pesen, com fulles caigudes en un estany de plors. El temps s'esfilegar-se com viden entre els dits, deixant rastres de memòries en l'aire espès. A veure, aquest últim, l'última. El temps s'esfilegar-se com vidre sota els dits, deixant rastres de memòries en l'aire espès. Hòstia, és complicat aquest, Potser et diria que el primer és d'un home i el segon és d'intel·ligència artificial. Molt bé, Maria Morera, bravo! Clar, jo dic, com s'ho està Humanitats. pensant tant, si això ho ha escrit una màquina, si li busques al rerefons segur que el trobes, però igual no. Clar, jo, abans de totes aquestes interrupcions que hi han hagut, la Maria estava tocant un tema que... Tu no vols que et pregunti, tu no vols fer un poema? Si et fa mandra... Tira, no, Vale, em va. fa mandra, vull... Vale, doncs va, fem, aprofitem el temps. Ja te'l faré quan acabem, aquí fora mentre fem una xiveca. Sí. Vale. No, que abans estaves parlant de que amb el Biel Rosselló us coneixíeu de Libertad. No, No. de La vida sense la Sara Amat. La vida sense la Sara Amat, de la primera... Una gran de la pel·lícula. primera. Gran pel·lícula. Sí. Quina Gran és la teva pel·lícula. review a Letterboxd? Mira, a Letterboxd li vaig posar un 4,5, li vaig posar like... És que tinc Letterboxd. Tu què et penses que soc jo, Matau? sí, jo et Li vaig segueixo. posar un 4,5... Ah, sí? Sí, tu no em segueixes, però bueno. Vale, jo és que em va donar com unes vibes de Everything, Everywhere, All at Once, saps? Tenia com una... Parlava una mica d'aquest buit que hi ha entre la realitat de l'existència i el pas inexorable del temps per les persones en el dia a dia, no? La quotidianitat d'aquestes experiències subversives crec que estan als dos llocs. És una cosa que crec que tenen en comú. Perdó, però pensava, si no sabia que estàvem a un podcast de la UPF d'estudiants de cinema. Què està passant? Sí, bueno... Vamos! Ha passat l'examen, molt bé. Escolta, Felicitats. tenim una altra xiveca per mi o no? Elles que no em veuen. Berta, tu em fas una sessió de Sí, xiveca? no me la veuré, la veritat. La compartim, no, aquesta? Perquè a mi també se m'ha acabat. Bueno, no, Déu-n'hi-do, tu. Sí, vaig bé, Jo, Vale. aigua. Molt A bé. veure, no ho he aconseguit, però jo volia arribar al Libertad i al teu paper a Libertad. Va ser premiada amb un Gaudí, suposo que tothom et pregunta per això, i no em vull repetir, llavors... Felicitats pel Gaudí. Moltes gràcies. Ja està. Merci. Ja està. Ho he encertat quan he dit que va ser la Sí. guanyadora de millor actriu més jove de la història. Sí, Això- perquè no hi havia revelació encara. Escolta'm, això t'ho vaig dir jo he fet la recerca amb això, vale? T'ho diré. Hi ha una persona que va guanyar un Gaudí abans que tu, o sigui, sent més jove, però no el va guanyar com a millor actriu. Exacte. I tu ets la primera que el guanya com a millor actriu. Exactament. I a part d'això, la teva pel·lícula on tu vas guanyar millor actriu té 2 Goyes. Sí. Clar, igual, tu creus que aquests 2 Goyes tenen alguna a veure amb tu? Uau. Hòstia, molt bona pregunta, Et No tan felicito. bona, a veure. Directament tens 2 Goyes. Home, no. Bàsicament tens 2 Goyes. No, però Home, Si ets no, actriu, no. actriu principal, en plan... Home, jo vull... protagonista. A veure, Si tu estiguessis molt malament, no tindries... Clar, dos Goya. seria molt Home, difícil que li I donessis sí, dos però Goyes, si una els és sumes, per són un l'actriu. Òscar. Bàsicament té un Òscar. Bàsicament. A veure, una és per l'actriu, llavors, un no. Un segur que no. I l'altre, home, vull pensar que alguna cosa es va fer bé perquè Però el tens tingués aquest tu a casa resultat. o no? No, home, no. No et van donar cap Goya d'aquells? No, home, no. Això Sobre se'ls que queda els- el productor, normalment, no? Ah, sí. Segurament La gent que et foto la pasta. o el té la Clara o el té el productor. Escolta'm, tu el Gaudí el tens dins d'un calaix o... Jo el tinc al meu pis de Barcelona ara mateix. A quina part Una del pis el estanteria. tens? El tinc a una calaixera a sobre de la calaixera. Te'l mires? Que es veu? Quan tu entres a la casa el pots veure? Ah, només la gent A la- que portes a a la meva l'habitació. habitació. Clar, és que... Vale, se la sap, se la sap. Sí, nois. Tothom segurament, és que això volia anar, tothom et deu haver preguntat pel Gaudí i tal, no sé què. A mi m'agradaria una mica preguntar-te pels downsides, una mica en plan que de cop tothom et vingui, saps? De cop tothom digui, com nosaltres es també ens gestiona, passa, com eh? es gestiona ser la persona del moment una mica... A veure, l'altre dia escoltava un podcast que surt la Maria Romanillos parlant d'això, que... O sigui, la Maria de- Romanillos en un altre... Sí, Perdiendo los papeles. que jo crec que això va ser en un altre nivell, ella, no? Perquè al final va ser... Ella sí que va estar nominada als Goya, va ser... El rebombori que va crear va ser molt més gran, però hi ha alguna com de... No tant en el moment,
perquè és tot tan... que guai, no? Tampoc crec que tinc una família que sempre m'ha ensenyat com s'ha de ser, i s'ha de ser honesta, i s'ha de ser amb els peus a terra, i agraint, però... No es nota. Que cabron. Puc fer aquestes? No, però sí. està fent una gran reflexió i les Li he dues tallat Bueno, la perquè bici. no sap quan pot i quan no sap, no en sap. Poc a poc. Ja n'aprendrà. Però és més el després, de dir, Vale. porto un any sense treballar, a mi, o sigui, és genial que et donin un gaudí, però jo el que vull és treballar, saps? O sigui, a mi m'és igual que em diguis A, B o C. O sigui, jo el que vull és currar i seguir treballant d'això, que és el que m'agrada. És més la segona part, de veure que vas passant càstings i sempre és un no, que no tot és tan fàcil, que hi ha una part molt fosca d'això, molta competitivitat, bueno, i si realment acabes sent actor, qui és una persona que està allà picant pedra i aguanta, i tot i que portis 7 anys sense treballar, doncs estàs allà. I aquests són els que són actors de veritat, i no els que han fet una pel·li per sort i després han encadenat, que evidentment té molt mèrit, però la gent que està allà aguantant... jo conec gent que porta anys i anys esperant el moment, que no saps si t'arribarà o no. I mentrestant vas fent un élite i... No, és que ni no vas fent ni un élite, és que no fas res. Què fas, de cambrer? Exactament. Sí. Has vist La La Land? Sí. Vale, doncs ja ho vaig pillant una mica. Home, fa Saps? dies La persona que està treballant a un bar i va tirant càstings i és un no, darrere un no, darrere un no, fins que... Potser sí, potser no. Potser sí, però és que clar, és això que dius, no? En plan, que potser al final t'agafen per una peli, ho petes molt, guanyes un gaudí, però i en el moment que guanyes el gaudí i tu puges a l'escenari i mires a tota aquella gent, dius, ja ho tinc fet. I no és així, no? No, jo què És sé... que un sí, o sigui... No, estàs un no esperant un sí. I esperes un sí i és com, uah, vale, un sí, però és que aquest sí és que no t'assegura res. És un sí d'un any. És un sí d'una cosa, i quan acaba mesos, això... O uns mesos. És que el que sigui, després... O sigui, estàs constantment esperant un sí i estàs treballant i estàs superagraïda, però no saps quan tornes a treballar, potser mai més, O sigui, ni que protagonitzis una pel·li que guanyis tots els premis del món, t'assegura que després d'allò tinguis feina. Res, t'ho assegura, res. Completament. I què us fa seguir? Sabent que les... Berta, què et fa seguir? No, o sigui, l'amor per això. O sigui, jo penso, a vegades dic, per què actriu? En plan, si jo pogués escollir racionalment, potser no seria actriu, perquè de veritat que és una altra cosa que més tranquil·la, Estudiant que pugui tenir AD. un contracte indefinit, que em guanyi molt bé la vida. Sí, no sé, en plan, qualsevol cosa. Però si faig això és perquè realment sento que no puc fer una altra cosa. Exacte. I si pogués triar, potser no ho triaria, perquè és això, hi ha molt de patiment també darrere i com molta... Clar, només es veu el gran actor que ha guanyat un Òscar i que tot és brillant i jo què sé, és que podríem dir molts noms, no? Però després, de veritat, aquesta gent, com és el seu dia a dia? L'altre dia el David Verdaguer també deia sí, vale, vaig guanyar el Goya, però és que després me'n vaig anar a l'hotel, vaig agafar un taxi, vaig agafar un AVE fins a Madrid, un AVE de Madrid a Barcelona, vaig dormir 4 hores i me'n vaig anar a fer funció a teatre. O sigui... Ho explicava l'altre dia el senyor aquell que va guanyar el paper d'Eugenio? Sí, és aquest. És aquest. David Ho Verdaguer. està explicant ara mateix. Exacte. Ja puta. Que se'n va anar caminant amb el Goya a la mà. Clar, o sigui que és molt maco, És molt maco. però també l'altre dia no sé quin actor ho deia, però... Hòstia, quina ràbia. Bueno, que deia que ja està bé de divinitzar aquesta professió, que no tot és tan maco, i ja està. Però és tan... Nosaltres ho sentim tant que val la pena. No hi ha una altra opció. I ho trobes just o creus que s'hauria de canviar alguna a nivell estructural? Moltes coses. Sí. Què? Sou Home. mínim interprofessional, entre projectes, que us donessin un paro o alguna cosa? Home, a nivell de... Clar, nosaltres no som autònoms, tenim contractes que realment... si tu després... o sigui, si et pots demanar que et treguin uns diners i després tu això ho guardes per... Bueno, com si hagués... Joder, no sé com es diu. IRPF. Exacte. Però clar, La realment... Berta, que és l'única que Però- s'entera del tema. Sí, La tele és igual, ja. Però realment, o sigui, moltes coses. Al final és una professió que es veuen 4 persones que treballen allà, però, hòstia, i l'ajudant de direcció, i el tio que et porta cada dia al rodatge, aquest tio es fa una d'hores... Sí, i és molt sacrificat. És molt... Sí, bueno, no sé, també li dona molt de bombo que nosaltres no salvem vides.
O sigui, nosaltres no estem fent res No. important, realment. Sí. I d'això mai, qui recordeu de l'equip amb molt de carinyo? Qui voleu saludar? Tothom. Sí, A és que tothom, està. eh? A tothom. Directors, bueno, tothom. No, però així com... Sí, espera. El Guillem, no? Ai, és que el Guillem... Bueno, però és que la Júlia també... És que... El Guillem, Ai, ara si ens posem a dir noms, clar. La Júlia, l'Oriol... Mm. És que tots, és que la veritat és que gràcies a l'equip, o sigui, jo Sí. mai ens va salvar l'equip. Es fa família, eh? Home, inevitablement. Vale, un moment, a part de ser actrius, què collons més feu? O sigui, vosaltres desperteu al matí, aneu a córrer... A la Clar, uni. vosaltres teniu una vida, vull dir, durant uns Llegiu. mesos sou actrius, però la resta de la vostra vida... jo, què ara, feu? jo vaig a la uni 3 matins perquè m'ho parteixo. Ara començaré un curs d'interpretació amb el Marc Martínez. Bueno, en saps, ja, d'interpretar? No eres actriu, tu? Sí, però has d'estar en constant formació. Ah, vale. No es para mai d'aprendre. Exacte. Has d'estar sempre Clar, tu en ara- formació. No, formant. jo estic bastant... Tu que ja seràs Ara. comunicador, acabaràs la carrera i seràs comunicador, no té pinta. Toma! No, vols que en parlem de la meva carrera? Jo crec que hem vingut a parlar de la vostra, però si jo Ei. t'explico la meva, Vale. tenim parlat també. Si vols, fas un podcast i em preguntes, què tal la teva carrera? Jo t'explico Perfecte. una història. Ahir li vaig explicar un guiri, va venir un col·lega d'un col·lega d'Erasmus i jo ahir tenia la tarda lliure, fa molts dies que no la tinc. I li vaig fotre una xapa a poder d'una hora de lo desgraciat que sóc i de la sort que tinc. I ja està. Clar. I tu, a part de ser actriu, A veure, jo, clar, jo ara, fins ara he estat i anar-te de vacances a Tailàndia? Ah, clar. preciós, nois. I Sí, després tenim- de vacances Què tal, a Madrid. Viu de vacances, aquesta Mare de Déu, noia. mare de Déu! Què tal a Sí. Tailàndia? Molt bé, molt bé. O sigui, 21 dies amb la meva família, si no ens hem barallat 75.000 vegades... O sigui, jo de veritat que va haver-hi un punt de dir, ens separem tots. O sigui, soc Sí o no? orfa. En plan, de veritat, t'ho dic de veritat, No, Berta, o sigui, Ja. per gravar-ho, eh? Per gravar-ho. Estàs a favor de les vacances en família? Sí. Vista perspectiva. Sí, Però és un que sí no. resignat. És que sí, també crec que, mira, jo no m'he unit tant, però el meu germà i el meu pare s'han unit molt, que Fet mira... una mica de bonding, eh? Sou Ha fet una quatre. mica Una mica de bonding, bondage. Bueno, cuidado. I bé, què hauria de visitar? Si vull anar a Tailàndia, què ets a veure? El nord és molt maco. Jo no aniria a les illes. Al final, hòstia, vam arribar, el primer que vaig veure és un McDonald's i vaig pensar, joder, maig. Ole. Wow. Aquí sí que pot I menjar clar, bé. ara la cosa és, aquí jo no fumo, això que consti. Nosaltres sí. Però, doncs mira, a Tailàndia Nosaltres la sentir? marihuana està legalitzada. No, marihuana no. Llavors, bueno, és una... O sigui, tu vas a comprar el pa i si vols, t'emportes una bosseta, tu. Saps? O sigui, amb el pa. Per esmorzar. No, Vas tornar heavy. amb una maleta més de les que vas marxar. No, perquè no vam emportar-nos quasi res de roba. I és allò de que si vas És amb nudista, moto, Tailàndia. si vas amb moto i hi ha un semàfor i has de parar el semàfor... Carinyo, ni semàfor ni res. Ah, no hi ha o sigui, semàfor. se la pela tot 3.000 allà. No hi ha ni una senyal de tràfic, ni una. Anarquia, no? Anarquia. És molt heavy. Jo vaig patir una mica els primers dies de dir, m'atropellen. Què et passa, tu? Res, estic enfadat amb en Lluís. Què passa? No, no t'ho puc dir, no t'ho puc Perquè dir. no et deixa... No, Parla, No parla. és per mi, és per la pobra Berta. ja és veritat, eh? Bueno, jo tenia interès en Tailàndia. No, jo també, ja et jo veig. estic superbé. Vale, A mi no res. És que el DJ que m'envia whatsapps compromesos... És un passat, aquest, és un passat. A veure, és que hem evitat TV3 fins ara. No, parlem una mica de TV3, 3CAT. 3CAT. Què opineu de 3CAT? Està bé. 3CAT, Està en plan, bé. la plataforma com a tal. No, en plan, En que plan- doni de menjar als actors, actrius i creadors de contingut en català en general. Guai. Molt bé, Aquesta sí. part bé. Sí. A nivell de... És que aquí hem d'anar molt en cuidado. A nivell de projectes tal, què és el que més us mola que estigui fent ara mateix 3CAT? Consumiu 3CAT? No especialment. A part de Jo Mai Mai han Clar, repetit a part de Jo durant Mai Mai 8... ara... no, però mira, la sèrie que estaven fent abans, la d'Això no és Suècia, Sí? jo l'he vist i m'ha agradat molt, la veritat. Mhm. O sigui, no sé, em va semblar molt guai aquella sèrie. I Jo Mai Mai, bueno, a mi m'agrada, clar. I no, o sigui, les sèries que estan fent ara Tu la estan recomanes, bé. eh? Jo la recomano, clar que sí. Jo Mai Mai la recomanes. Sí. Vale. I no sé, ara sé que em faran un parell més que no sé què tal, però conec gent que està treballant i tal, i crec que també pinten bé. O sigui, crec que estan com bastant en ficció, posant-s'hi... I quants punts creus que teniu de tornar a treballar a 3CAT un cop ja hi heu començat?
molts més que abans, els mateixos. Sí, no ho sé jo. Bueno, O sigui, potser saps més. TV3 és en plan que un cop entres dins el circuit hi ha rodes allà... Jo crec que depèn. O sigui, jo crec que en ficció no és... A veure, jo he tornat a treballar, a veure, jo no, tampoc puc dir... O sigui, jo vaig fer Cucut i ara he fet això. Sí que és veritat que Cucut I la era Sara una Amat, també. coproducció. No, però Sara Amat No era no era TV3. TV3. Perdó. Era una... Sí, crec que va posar alguna de diners, però és televisió pública, o sigui que... Verona. Però crec que no és tan fàcil, eh? Crec que és més fàcil, doncs, no sé, o sigui, sí que ara tots els podcasts, el canal EVA, tal, que està fent tot això, crec que allà sí que si tens un programa doncs és més fàcil, no? Entrar-hi i llavors ja estàs allà, però crec que en ficció... Home, a veure, sí, clar, sempre hi ha la típica... com es diu? La sèrie de TV3 diària. Com si fos ahir. Clar que veuràs amb molts Clar. actors que ja coneixes els típics de TV3, però crec que en ficció és més complicat. Heu vist la sèrie del Lil També depèn Dami? de l'edat. Però històricament... també La sèrie del Però Lil Dami històricament. l'heu vist o no? No. Doncs n'hi ha una. No, però és que històricament jo sempre he pensat això de TV3, que a nivell de programes i sèries, però en plan de programes, són molt bons. Són molt bons, però sí que és veritat, quan entres en ficció... Merlí estava molt bé, Plats Bruts estava molt bé, però no passa tan sovint. O sigui, no és que cada any TV3 tregui una sèrie que és la polla, en plan, una ficció que és la polla. També ara és Tretze més... Mai. Ara, Tretze Mai que sí que és la polla, però vull dir... Jo crec que també no podem oblidar que al final necessiten contingut, s'ha de fer contingut en català, tal... Llavors arriba un moment que jo crec que col·lapsa una mica les expectatives amb el que es pot fer realment i amb els diners que es tenen. Que hi ha. Jo crec que aquí hi ha alguna de... Volem tornar a fer un Merlí, però a vegades has de mirar també el que tens. I també que no estaven al mateix moment, ni molt menys. O sigui, quan es va fer Merlí, la tele era una altra cosa. No hi havia... De quina manera una altra cosa? Vull dir, no sé, jo la mirava molt més, jo ara no miro la tele, i la majoria de gent de la meva edat jo crec que tampoc, i en aquell moment era com, pues estava com més, no hi havia tantes plataformes, no hi havia tant contingut. Però de quina manera ajuda a que la gent miri més la tele, que feu balls de TikTok, coreografies, i parleu com si fóssiu adolescents, persones rares allà en una sèrie? Això és el que em costa entendre. Com ho veieu vosaltres? Creieu que contribueix positivament? Com creieu que s'ha d'apropar TV3 als joves? Jo crec que és molt complicat, perquè ara surt, no, tenim com el fenomen aquest d'OT, no, per exemple, que és algo que sí que ha o jo què sé, la Isla de les Tentaciones, perquè no oblidem, o sigui, crec que parlaria més de la Isla que d'OT fins i tot, perquè jo la Isla, que jo no miro mai la Isla, i ja tinc com més de 5 persones al meu voltant que m'ha dit l'has de mirar sí o sí, i amb OT és com més mira tu si vols, llavors hi ha alguna de dir, ostres, és que haurem d'acabar fent telebasura perquè... Però això, TV3 no pot fer la Isla, pel simple fet que és una televisió pública. Ojo! No, l'Albert Pla parlava d'això, de que la culpa no és dels consumidors que triguen què mirar, la culpa és de la gent que fa els programes. Si no fas un programa més bo que la Isla, per què t'haurien de mirar un lloc de la Isla? Si fas un programa de ficció, hòstia, Merlí, per què molava? Igual si hi hagués hagut una Isla, la gent s'hagués mirat la Isla igualment, però si Merlí molava molt, tothom mira Merlí. Què és millor? Jo, tal i com està la cosa... Apostaries per una Isla catalana? No apostaria per una Isla catalana. O sigui, també mirem el que tenim. Tu hi aniries o no? Hòstia, l'altre dia ho pensava. O sigui, jo no em veig a una Isla ni de... Aniries com a tentadora o com a persona en parella? Com a tentadora 100%. Home, com a tentadora 100%. Això està claríssim. Això està claríssim. Com a tentadora 100%, però Hola, per què? tinc un Gaudí... Hola, me llamo María y me vais a comer... Jo m'he tragat totes les edicions de la Isla menys aquestes, he de dir. Pues no et pots arribar a imaginar, les barbaritats que he vist en 5 minuts, eh? D'aquesta edició? Sí. Ja ho sé, però aquesta Com no us l'he vist. imaginaria una Perquè Isla entre de OT les i Demà i Mai ja tinc prou. Tentaciones catalana? Hola, em dic Pec, vinc de la Garrotxa. 100% hi hauria algú de... Com es diu aquest podcast de nois? De Xapa la ràdio. El d'en Quel. Què diu en Quel? Merda. Xapa la ràdio, like. Sou molt guais. Els socis. Qui són els socis? No sabem qui són. Home, no foteu. Esteu fent un podcast i no sabeu qui són els socis? Però... Una cosa...
La Qui veritat. són els socis? La veritat que és fatal, nois? Lucas, tu? M'esteu així. Vale. No. Berta, tu saps Berta. qui són els socis? Vale. Veus? Com que Ets tu que ets una... No, Tu saps qui Maria. són els socis? Tia, Que no, Maria Morera, al carrer! Ah, vale, sí, ja ho sé. Bauken. Ja ho sé, però no sabia que es deia així. Vale, però llavors- sí que sabies. Sí que sabia. Berta Rabascal! Però potser sí els... Tu aniries a la isla? Tia, jo et veig No, molt a la isla, Què dius? Jo no Però tu aniria... de casada, sempre- sí. sí, tu de La Berta- casada, La Berta com a- en Com a parella. casada, Sí, com a però... casada, com a tentadora. Però No, crec que casada, preferiria casada. anar-me'n... Sí, però... No, però... Sí, Tia, amb perquè el David, quina gràcia. No, sisplau, no. Que tens David, nòvio? No anem, sí. Sí. Ah! Però, no, abans que anar a la isla preferiria anar 20 dies amb ell per allà, per una isla, A Tailàndia. saps? Claro, a Bali, no sé. Amb els Però bueno. semàfors. Vosaltres aniríeu a una isla, o no? Sí, jo aniria... Tu com a tentadora fer molta pena. No, jo com a presentador, com a host. Perquè ja no com puc es dir diu? jo, La presentadora de la isla... No tinc ni idea com es diu, però La Sandra. La Sandra. La Sandra Barnett. Sí, jo crec que ella és la que folla més, però no la graven les càmeres. Jo aniria com a, Sí. jo aniria com a psicòleg. Perquè es veu que tenen un psicòleg de parella. Sí, que els hi bueno, fa no el teràpia tenen i tot. allà, el tenen després als platós que ho comenten, saps? És que Vale. estic molt enterada jo. Uau, sí, Pues eh? jo aniria a fer aquesta funció. Però tu has de dir-li- ser psicòleg de parelles per fer aquesta funció. No. Jo crec que no. Aquella pava no ho és. No ho és, no ho és. Sí, jo crec que sí que ho és. Es diu Aranxa. Aquí li has mirat el LinkedIn o què? Que no, que jo he mirat el Totes les programa. talques, Joder, tia. Vale, jo aniria i els hi diria, oi, hermano, si la teva nòvia es vol liar amb el teu col·lega, tio, Tio, l'has de pues, deixar, deixa-la. joder, Saps? deixa-la. En plan, és el No, Si teu es vol dir problema. amb el seu Realment diu psicòleg, coses molt l'has de òbvies, deixar també, però- Clar. saps? Y bueno, yo aquí veo un poco de dependencia entre estos. Diu coses que jo també diria, Tia, saps? jo ahir vaig veure una escena. De No, sexe, és que aquesta- com jo mai mai, aquesta que edició entres i és dius, molt ai, forta. escena de sexe. A veure, hòstia, és molt fort que Maria, l'haurem de mirar? la mirem juntes. És que... Que hem de crear un monstre, eh? No, dic tota la isla, tota la temporada. Home, no. Ah, totes. Tota no, No, és totes molt no, llarg. aquesta. No, Els moments, programes són moments. eterns. Són Sí. eterns, Jo són m'estic eterns. resistint. Entre, ai, mira que plano de l'arena, mira aquests dos que se'n van a passejar, menys ensenyar-te les escenes de sexe, que és el que va tothom a Clar. veure, Molta música. tu pots veure amb qui xinga amb qui. Aquests planos de persones corrent per la platja Uau. de 3 minuts. Estira-la. Vale, això és una bateria de preguntes. Teniu 1 minut i mig per respondre Ai, les següents m'encanta preguntes. Si acabeu a temps tindreu un regal, si no us tireu d'una puta vegada. Teniu un regal, heu de respondre primer de dormir. Ràpid. Teniu germans? Sí, sí. Quin és el vostre talent amagat? A Què? El vostre talent amagat. Amagat, Canto bastant bé. Què dius? Heu tingut mai una ETS? No. No. Gat o gos? Gos. Gat. Gat també. Combinat predilecte, cubata. Combinat. Pose preferit del No, llit. que has de dir quin. Roncola. Gin Lemon. Vale. Pose preferit del llit. Quatre pata. No, Sí, jo dalt. La pitjor mentida que li has dit a ta mare. Que no me l'havia follat. Perdó, no sé. Mentir-li dona nova? Recicles a casa? Sí. Quan fa que no folles? Una setmana? Poc. Ah, artista preferit? Artista. Artista, El meu germà. Maria Morera. De quin color portes la roba interior? Passo, tio, jo t'ho juro. Blanca. De quin color portes la roba interior? No, negra. Quan fa que no agafes el metro? Un Un minut. minut. No, una hora. A quina hora vas anar a dormir ahir? A les 12. A les 12:30. Localitat També. més infravalorada de Catalunya. La Bisbal, d'Empordà. No, Penedès. m'ha Vale. dit Begur, com a mínim. Ah, mira. No, ja està, la que diu ella. Joder, tia, ets fatal. Esport preferit. Patinatge artístic. Esport, futbol. Secret que no has dit mai a ningú. Sí, el diré aquí. No sé. Què, Berta, tu, si jo fos molt lesbiana estaria amb tu. Has vist un podcast sencer de diagnòstic? No. Molt bé, molt bé. Us heu guanyat el premi. Ojo, perquè avui... Avui tenim el premi menys especial de tota la temporada. Joder. És el que té menys valor econòmic. L'heu tingut davant tota l'estona. Avui se'ns ha pirat la puta flapa. No En serà plan, això. se'ns han anat, t'ho juro. No. Bueno, en fi. Què està passant? Bueno, el regal d'avui és una tele. Sí.
Perquè com que la Maria Morera se'n va a Madrid i la Berta l'anirà a veure, doncs que almenys puguin veure alguna cosa. La Isla. Jo mai, també. Voleu una tele? Sou de lo més... Tu sabeu que hi ha una tele dins, Sí. Una polla. Clar. Sou... M'esteu vacilant. Què hi haurà? Ah, no, que sí que hi haurà. Vale, però, amors... Bueno, És que... A quin familiar li heu robat una d'on tele? l'heu tret? De veritat. I on la portareu? Ja expliquem d'on l'hem tret. No, ja. Tu no l'has tret d'enlloc. Tu l'has tret d'algun lloc. Jo l'he tret de... Passa. Us sembla molt èpic el regal o no? És molt èpic que És que no regaleu m'ho una crec. tele. Sí, jo tampoc. Jo trobo èpic. És en sèrio, No és la tele que surt a la foto. No és 4K, és No som tele tan antiga. imbècils. Hem fet un canvi de tele, aquesta és la tele que va quedar a casa i porta 1 any i mig al costat de la porta que l'he de vendre Però a Wallapop. junts? No. A casa teva. Sí, era la seva tele. Ah, Jo no vull una tele. jo tampoc. Vale, truco cap Roger, problema, ja ho sí. teníem tot pensat. Sospitàvem que no voldríeu la tele. No, perquè... Perquè Me'n vaig. portar això fins a casa Clar. és complicat. O sigui, és bàsicament aquí li foteu la tele. Bé, me la No, podria posar a l'habitació, però no la penso portar fins a casa. Però pot ser la típica tele que tens. Saps la típica? En plan, la gent que té una tele al menjador i després en té una O sigui, altra jo si ara em a la quedés cuina. al pis de Barcelona Sí. ja me l'emportaria, Però... Clar, Not... de vacances a Madrid, aquestes coses, ja. Però és que em sembla surrealista portar-nos una tele. Sí, sou, sincerament. Escolta, nosaltres l'hem portat fins aquí. sou molt Ja, monos. clar, és veritat. Ja, ens ho hem currat. Moltes Ah, Tu gràcies. no. És que, clar, jo al matí tenia classe. Sí, no me contes tu vida. Vale, no, UPF. però al final he aconseguit algú que l'ajudés a portar la tele perquè ell no la podia portar sol, pobret. Todo para el plano. Todo por el plano. Com es nota? L'última pregunta que teníem és quins consells donaríeu a aquells que estan començant en el món de la interpretació? Pots parar el puto mòbil. Mai m'havien fet aquesta pregunta. Consells. M'encanta. Diria que si de veritat tenen clar què és el que volen i no veuen una altra opció en el món, que lluitin, que es formin bé i que confiïn en ells mateixos perquè si no ningú ho farà. Que bé m'ha quedat. Molt bé, molt bé. Escolta'm, Roger. Vols una tele? Sí. Vale, la pots venir a buscar ara mateix a l'estudi XA223 de la Pompeu? Sí, ahí vindrem. Vale, guai, fins ara. Ja tenim guanyador, vamos! Això estava preparat, no? No. I aquest tio, pobret meu. Aquest noi té molt poca vida, no? Molt poca personalitat, ja. Escolta'm. Va venir a un episodi de diagnòstic, ho pots comprovar, està gravat. Vale. Un consell pels Què els joves, hi Maria. diria? Molta raó amb tot el que has dit, la veritat. Jo els hi diria que... Ai, què els hi diria? Que es facin escoltar. Que es facin escoltar. Sí, quan... O sigui, que quan arriba a la feina, que sàpiguen dir que sí a coses i a les que no tingui clares dir que no. Estar ben recolzats en aquest... Perquè a vegades, quan comences i comences a tenir feina, com que no saps com va, comences a dir que sí a tot i a vegades... Que no tinguin por a saps. preguntar. Exacte, i que... I de fer un cop, en plan, de que no deixar-se manipular, vols dir? Sí, no, i no parlo dels diners, parlo d'altres coses, però crec que és molt vulnerable. Quan entres en aquest món ets molt vulnerable. Jo volia tocar això, i ara que estem acabant, potser, en plan... Entrem en algo. Entrem en algo més fosc, però... no és cap secret, no? Que la indústria del cine, pues, a vegades es fa servir les posicions de poder, digue-li productor, digue-li director, digue-li el que vulguis, per agafar avantatge d'aquesta posició de poder per aprofitar-te d'actrius o de... Això passa, Sí. Això passa. Sexualment, fins i tot. Bueno, Sí, crec bueno. que no hauria de ser com fins i tot, no. O sigui, passa a tots els àmbits i sexualment és un més i no és pitjor, saps? Però passa molt
I jo crec que a totes ens ha passat. Bueno, a mi m'ha passat i... O sigui, és molt greu. Però és molt greu. de què estem parlant? Home, No cal dir noms. no cal dir noms, evidentment, no diré noms, però Me too. jo vaig començar molt jove. O sigui, jo vaig començar que tenia... No tenia ni els 15, crec. No pot ser que vingui una persona i et digui comentaris de, quan tengas 18, tal, t'estàs canviant. O sigui, tens una persona que... ens havíem de posar el vestuari cada dia, no? Per què hi ha una persona dintre amb tu que et toca sense preguntar-te? Et fica en un micro, hi ha escenes sexuals, hi ha gent mirant, no hi ha protecció, dius que sí per pressió moltes vegades, de coses que potser, si ningú t'ho explica, tu en un càsting no et poden preguntar, no et poden dir hazte un beso con esta persona. No poden. O sigui, no es pot. Però tu això, si no ho saps, Tu ho fas. tu ho fas. O no pots fer en un càsting petting amb un altre actor. No et poden demanar que facis petting. O sigui, és com... En plan, és de lògica, però Sí. tu penses, I en però una és que professió així, perdó, no. que s'aprofiten, perquè al final, si, vale, no ho fas tu, vale, ho farà un Ho altre, farà un farà altre. qualsevol altra persona. Clar, En plan, si tu vols o lo tomas això- o lo dejas. I com hi ha tan poques oportunitats, és... I ja no només als projectes, sinó a les aules de teatre, és a dir, és Ja, algo uau. molt de tocar-nos, perquè al final, o sigui, nosaltres treballem amb el cos i amb la ment i tot, però també treballem molt... Pues, si jo ara Físicament. som nòvies, però no em pots demanar a cada classe què fem de nòvies, saps? O de no, heu d'anar més a fons amb això. Sí, o us heu de tocar més, us heu més contacte. I us heu de... No, ara farem una escena de sexe... Ja. Sí, jo diria que vigilessin molt... No hauria de ser així i és horrible, En plan, aquest consell és escarós i tant de bo no donar-lo, però que vigilin molt. I no només amb el tema sexual, també en altres temes, perquè tu ets tan... Si t'han agafat, ets tan vàlid com el Pedro que té 50 anys, m'entens? I que porta tota la vida treballant. Tu vas allà a fer la teva feina i has d'estar còmode i has d'estar a gust i els teus companys t'han de tractar bé Total. i ja està. I que ho disfruti molt, perquè és una feina molt preciosa. Sí, després de tot això, però és una feina preciosa, o sigui, tant de bo poder dedicar-me a això tota la meva vida. De veritat. Esteu agraïdes de... Escolta'm, però... De lo que heu... És un... Sí, fins on ha arribat, o sigui, de lo que porteu de carrera, esteu orgulloses de lo que heu fet, de la vostra carrera fins ara, dels treballs? Sí. Què esperes que tinc, que no? No, bueno, no Bueno. sé, en plan... Tu estàs No orgullosa? sé, Ho heu fet el millor que heu pogut? Sí. Us ho heu passat molt bé durant el procés? Sí. Sí, la majoria de vegades sí. Sí. Teniu ganes de continuar? Sí. Sí. Què és el que més il·lusió us fa de cara al futur? Amb què somieu? Que som-hi. En poder treballar. Poder treballar, en Seguir poder menjar, treballant. En poder menjar Sí. i seguir al treballant. final va de clar. menjar. Quan portes molt de temps sense treballar, sí, quan treballes és com, ai, tant de bo que em vingui un personatge així, o Clar. poder fer això, saps? Quan portes un any sense treballar és com, m'és igual el que em vingui, Sí, vull clar. treballar. Si portes 6 projectes dius, ai, ara voldria fer un personatge d'una pel·li que fos així. Ai, ara si em vingués un No altre estic en aquest així... moment encara. Podria triar, si pogués triar, vamos. Però... Jo el que penso és que les dues teniu molt de talent, de veritat, i això ho dic molt de veritat, havent vist els 4 capítols de Jo Mai Mai i la vida sense la Sara Mar, també. Falta llibertat, perdó. I jo estic convençut que arribarà un moment on podreu triar els vostres papers. Tant de bo! Us desitjo tota la sort del món i moltíssimes gràcies per haver vingut. de Moltes veritat. gràcies. A vosaltres, un plaer. molt bé, Vamos! molt Ha sigut un divertit. plaer. Vamos! Bueno, no, espera. Abans de res, on us pot trobar la gent, xarxes socials, tal, que ahir ens ho vam descuidar? Digues. Insta, Berta Rabascall. Tot junt, tot a mà, bé alta. LinkedIn no fas LinkedIn? No. Vale. No tens TikTok ni res. Sí, però no penjo res. Número de WhatsApp? No. Insta és el que més I jo utilitzo. a Instagram, Maria__Morera, que no me'n recordava. I no tinc TikTok ni res. Bueno, potser, però no el faig Jo mai jo crec que sí. No, TV3, 3Cat té TikTok, que és bàsicament, tu ets 3Cat, i 3Cat ets tu. Moltíssimes gràcies per haver Moltes vingut. gràcies. Gràcies a la Pompeu Fabra, gràcies al Lluís, gràcies a la Maria Morera, gràcies a la Berta Rabascal, gràcies al Lucas, gràcies al Santi, gràcies a mi mateix per ser com sóc i fins a la propera! Que vagi bé!